Reflexió, informació i temps. La vida és un flux d'informació. La informació ens pot venir del món, de nosaltres mateixos o dels altres. En el món actual, la informació que ve dels altres contínuament es regala, es ven i s'ofereix per a ser consumida. Molta d'aquesta informació s'ofereix de manera visual o auditiva, també molta de manera verbal. El consum d'informació ocupa temps del consumidor. Com que el temps de vida del consumidor és finit, cada vegada és més important triar bé a quina informació dedica el seu temps, de manera que aquesta li sigui útil. Útil vol dir que permeti al consumidor o perceptor d'informació viure bé, alegre i tranquil durant el màxim temps possible. La informació que consumim només és útil si ens permet viure bé, alegres i tranquils durant el seu consum, o bé si ens facilita en el futur viure bé, alegres i tranquils al màxim temps possible. Espero que la informació d'aquesta reflexió li sigui útil.